Les MPA es coneixen de manera formal com a mesures penals alternatives i ofereixen alternatives a la pena de presó amb la finalitat de la reinserció social de les persones que han comès un delicte a través de programes que fomentin la responsabilitat, la reparació del dany causat i la rehabilitació. A més, permet a la persona complir la mesura sense trencar amb la vida personal, laboral i familiar. Els i les tècniques d'aquest servei s'anomenen DEM, delegat o delegada d'execució de mesures, i fan el seguiment socioeducatiu amb les persones que han de complir una MPA. Les funcions d'aquestes persones són informar a instància judicial, buscar col·laboració amb la xarxa de recursos per donar compliment a la mesura, fer seguiment socioeducatiu durant l'execució de la mesura, afavorir la integració social de la persona i implicar la comunitat en el procés de la reinserció social. Al voltant del 73% de les mesures que executem a Intrès són els treballs en benefici de la comunitat, però també executem altres tipus de mesures, com programes formatius, com ara violència de gènere o seguretat vial, tractament de salut mental i deshabituació, llibertats vigilades o mesures de seguretat. És important destacar que aquests treballs són mesures que s'imposen amb el consentiment de les persones. Són una activitat no retribuïda d'interès social amb la finalitat de reparar el dany de manera simbòlica i de portar un benefici a la comunitat. El servei de MPA pertany al Departament de Justícia i Qualitat Democràtica de la Generalitat de Catalunya i des d'Intrès gestionem el servei des de l'àrea de Justícia i Inclusió Comunitària. A Intrès gestionem 5 dels equips de MPA que hi ha a Catalunya, distribuïts en 5 equips, ubicats a seus judicials o locals propis de l'entitat. Els equips estan formats per diferents figures professionals, administratives, delegats i delegades d'execució de mesures, gestors i gestores de recursos, integradors i integradores socials i coordinadores. Actualment, el servei està format per 66 persones. Les persones arriben al servei a través de les sentències que s'imposen i cada professional té un seguiment actiu d'aproximadament 65 persones que suposen un total de 2.860. Tot i treballar amb sentències judicials i imposicions, des de les MPA treballem amb una mirada socioeducativa. A Intrès amb les persones, fem de les diferències oportunitats.